Bé, avui hem vingut aquí a la Conca de Barberà, en aquest cas, a presentar l'oli de la campanya nova. Ho anem fent itinerant, tenim bastant territori a la DOP Siurana i ho anem fent a diferents llocs. L'oli ha sortit, segons els experts del panell de tas, un oli molt equilibrat, molt complex, però amb tots els atributs positius que demana, un oli verd, com és de principi de campanya com toca, i de molta qualitat, i per això estem contents. Enguany ha sigut un any molt especial, perquè hem tingut el globus de la Federació d'OPs i GPs, que ha enriquit moltíssim l'acte, en qual hem pogut pujar per torns i veure aquest magnífic paisatge d'aquí a la Conca de Barberà. Tenim el monestir de Poblet aquí al mateix, un mosaic de boscos i de conreus espectacular, i per tant ha sigut un dia molt bo. Aquest any que he estat padrina ha estat un honor i un privilegi, sobretot un privilegi perquè he après moltíssimes coses. Et penses que ho saps tot de l'oli i és un món misteriós i ple de possibles coneixements. D'entrada, descobrir que la quantitat de nutrients que ens aporta, evidentment, el sabor, però sobretot, el que més destaco d'aquest any és haver conegut el territori, haver trepitjat aquest territori, saber d'on surt, com surt, i de quin racó de Catalunya, en quin racó de Catalunya es fa. Perquè la manera d'estimar és conèixer. Mantenir el sector primari al territori és molt important i crec que els consumidors això ho hem de saber i hem de militar. I és l'única manera de mantenir aquest producte extremadament extraordinari. Un producte que ens aporta salut, sabor, sentiment de pertinença a un país i és fonamental per mantenir el nostre patrimoni culinari, cultura. En relació a la salut, el que és l'oli d'oliva, sempre que dic oli d'oliva parlo del verge extra, i si és en relació a la meva especialitat, el que jo conec, que és amb el càncer de mama, doncs el que puc dir és que en aquests 37 anys que portem de recerca amb oli d'oliva, verge extra i càncer de mama, puc dir-vos que aquests 37 anys d'experiments, la conclusió és que frena la progressió del càncer de mama i que ho fa a través de diversos i complexos mecanismes d'acció, dels quals n'hem descobert 19 i alguns d'ells bastant fonamentals. Frena la progressió, com us he dit, i sabem com ho fa a través d'aquests mecanismes i fins i tot a vegades porta a destruir algunes de les cèl·lules tumorals. No serveix com un medicament, perquè no regressa els tumors com podria fer-ho o intentar-ho una terapèutica, un medicament, però evita que el càncer progressi, o sigui, frena la progressió, el curs clínic de la malaltia. I coneixem bastants d'aquests mecanismes d'acció, és a dir, de com ho fa.